Bosch nace en el 20, en el verano del 20, en el barrio del Poble Sec, en la calle Margarit. El padre creo que había sido obrero en sus primeros años, después se había establecido como sastre. La bona relació que hi havia amb la família del meu pare i del meu avi, amb el francès, amb el Paco Boix, que és el que nosaltres sempre li deia, li hem dit tota la vida, era perquè son pare era un home molt, molt, molt rigorós i feia servir amb escreix la corretja. I llavors, sempre que podia, s'escapava a casa. El padre tenía ciertas inquietudes, aparte de sastre, era fotógrafo, fotógrafo no profesional, pero que sí que en la casa había cámaras, en la casa el padre revelaba fotos y Bosch aprende allí un poco los inicios de este oficio. Se integra, digamos, en una actividad ya propiamente política, con la Juventud Socialista Unificada, y ya le decía este amigo suyo de infancia, primera adolescencia, le perdemos de vista. Sabemos que Bosch se incorpora ya llegado el año 38, seguramente al borde o cerca de cumplir los 18 años, y aparece en la 30 División. I el que fa dins de la divisió és de fotògraf. Les fotografies que fa són per publicar-se a la revista del partit, Juliol, es publiquen a la revista de l'exèrcit republicà Combate i sobretot serveixen per posar en els murals que informen en els soldats a la guerra. Com la majoria de companys seus de l'exèrcit republicà, s'exilia, va per al sud de França, a un parell de camps, concretament sé que va estar a Set Fonts. Familiars i coneguts intenten trobar-li feina perquè surti del camp, però no és possible. I aleshores, dues opcions, o allistar-se a l'exèrcit francès o anar a un grup de treball civil que treballa per l'exèrcit francès i ell opta per aquesta altra segona opció. Es casi en los primeros momentos de del hundimiento de las líneas francesas, cuando estas personas que están en las compañías de trabajadores extranjeros son hechos prisioneros por la Wehrmacht. Ya desde agosto del 40, la Gestapo ha tomado nota de que entre los prisioneros hay algunos que son no solo españoles, sino combatientes de lo que llaman ellos de la España Roja. Consultan a Serrano Suñer qué hacemos con estos, entre comillas, rojos españoles que hemos encontrado entre los prisioneros. Y la respuesta de Serrano Suñer, según se ha contado siempre, fue: a los efectos no son españoles. No hay españoles ahora mismo que no estén en España. En estos momentos, 40, 41, incluso hasta una parte del 42, todos los españoles que han pasado por los Stalag son enviados al mismo campo, a Mauthausen. Nada más que llegaban, a veces había un periodo de cuarentena, o sea, en el que no salían fuera del barracón, pero se puede decir que hay una transición breve a lo que se llamaba allí, por parte de los propios nazis, el régimen de exterminio por el trabajo. De los 7.200 republicanos españoles que llegan, pues casi 5.000 mueren, y mueren en ese periodo. Francesc Boix ingressa a Mauthausen el gener del 41 i al poc temps, gràcies a l'ajuda de companys seus dins del camp de Mauthausen, concretament un d'ells és l'Antonio García, un fotògraf tortosí, ingressa a formar part del servei fotogràfic del camp. Después de Stalingrado hubo una orden de que había que destruir los archivos fotográficos. Y en ese momento se me dio la orden de quemarlos. Dice, y me las arreglé para esconder una parte de estos negativos. Llegan incluso a plantearse todavía que para más seguridad vamos a hacer salir una parte de la colección del campo. Y es así como aprovechan como aprovechando que hay un grupito de chavales españoles que trabajan todos los días en el exterior, pues ya a finales del verano del 44 hay una parte de la colección que se esconde, como hemos sabido después, pues se esconde en casa de una señora que en el propio pueblo de Mauthausen, de la señora Poiner, Ana Poiner.
que era una senyora austriaca que vivia a Mauthausen, al poble, i era una resistent, una resistent contra els nazis. En aquesta senyora li van fer confiança i li van entregar negatius que els va guardar en el mur del jardí, diguéssim, de casa seva. I amb la consigna de que quan acabés, si sobrevivien al camp, doncs passaria segurament un tal Francesc Boix a recollir aquests negatius. El camp de Mauthausen es va alliberar, el van alliberar els americans, van ser les tropes americanes que van entrar el 5 de maig del 1945. Aleshores es van trobar en el camp doncs, uns pocs soldats vigilants nazis, que no eren ja a l'SS, havien marxat tots, i els caps també, i es van trobar doncs, uns quants republicans espanyols, que van agafar les armes i vigilaven el camp. Entre ells, Boix doncs, és formar part d'aquest grup, es coneix alguna fotografia d'ell doncs, amb una arma i dient doncs, un dia de guerriller a Mauthausen, però bàsicament el que va fer no va ser agafar l'arma, sinó el que va ser agafar una altra arma que ell bé coneixia, que era la càmera fotogràfica. Jo crec que és l'únic cas de la liberació d'un campo, digamos, el reportatge d'això hecho per un preso que estava en el campo hasta ese mismo momento. Y no solo la liberación, sino los momentos que siguen a la liberación, vemos escenas de las condiciones en las que estaban algunos de los presos. Totes aquestes fotografies, ell intenta publicar-les a França i inicialment li costa. Semblava que el Partit Comunista no volia que aquestes fotografies, no se sap ben bé per què, però no sortissin, però al final es va decidir que sí, que s'havien de veure i que eren importantíssimes. La prova és que el Paco és l'únic testimoni de l'estat espanyol que va declarar a Nuremberg. Encara que facin aquesta capacitat tan extraordinària de guardar les fotos i els negatius, que serà la gran acusació al procés de Nuremberg, poder demostrar la falsedat de tot el que diuen els jerarques del nazisme, el cert és que quan van sortir dels camps van despertar com una mena de suspicàcia. Esto viene, en cierto modo, es un, digamos, una reacción indirecta a lo que pasó con los prisioneros soviéticos. Hay un momento, por ejemplo, cuando todavía en la guerra, donde se atribuye a Stalin las palabras de no tenemos prisioneros en manos de los nazis, lo que hay es, si hay algunos de los nuestros allí, ya es porque son traidores que están en campo enemigo. A casa meva són els primers que van veure les fotografies de Mauthausen de tot el món. O sigui, les va portar a casa i les van mirar, tothom es va quedar horroritzat del que es veia i de les històries que explicava el Boix de Mauthausen. Ell era una persona que li agradava molt les coses dolces, molt. I em feia servir a mi d'excusa. Dèiem, August, li dèiem al meu pare, agafa l'August i el porto a passejar. I ens anàvem allà a Montpellier, al costat de la Comédie, a la Rue des Etuves, i allà a menjar gelats com a desesperats. Després hi ha una cosa interessant, que em sembla que no he parlat, i és que el Boix, i ara us ensenyaré la fotografia, l'any 1947 va estar a Espanya. O sigui, va estar a Espanya i a les fotografies que testimoniatge hi són, i a més estan escrites a mà per ell, al darrere, explicant el que ell diu. La foto podia tal, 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 i ha estat un record de prendre un pernó a la terra de Franquilàndia. Paco, a terra gironina, 20 de juny del 1947. Vuelve a tener una actividad en relación con la fotografía en publicaciones vinculadas al Partido Comunista Francés, con el diario L'Humanité, con la revista Regard y con otro diario, Sessoir. Va estar a Checoslovàquia, va fer fotos del Picasso, l'Stalin, jo què sé, es va moure amunt i avall, i després va treballar a L'Humanité i va ser fotògraf de L'Humanité, sobretot, no sobretot, també en el Tour de França, cada any anava destacat a fer les fotografies del Tour. Va morir l'any 51, el juliol del 51, el seu amic Joaquín López Raimundo, que el va acompanyar tota la seva vida, va recollir tot el material, tota la documentació que tenia al pis del Boix en morir. La manera de conèixer la història del Francesc Boix va ser a través de la Montserrat Roig.
quan ella preparava el llibre Els catalans als camps nazis, t'explicava que el Joaquín i el Francesc Boix normalment en el camp s'aixecaven a les 6 del matí, però ells s'aixecaven una hora abans, a les 5, i llavors se n'anaven a donar voltes cantant cançons catalanes. I hi havia molta amistat des de l'època. Llavors, el Gregorio López Raimundo, quan va saber que la Montserrat estava fent aquest llibre, se'n va anar a França, va recollir totes les fotos aquestes que guardava el Joaquín, les va passar a Catalunya i les va donar a Montserrat Roig. Un dia em truca per telèfon i em diu: mira, Pilar, tinc un paquetet on sembla ser que hi han fotografies. O sigui, no sabem si són rodets sense revelar, si són negatius, si són ampliacions. Diu, però com que no ho sabem, doncs no l'hem volgut obrir. Vaig començar a ampliar i llavors va ser quan em vaig trobar amb l'horror. Em tancava al laboratori i posava música i tenia una cortina opaca perquè no passés la llum i deixava una mica obert perquè hi hagués una escletxa, i de tant en tant, quan estava molt angoixada, mirava cap a l'escletxa i veia llum en el passadís, i llavors em tranquil·litzava perquè deia: estàs a casa, no passa res. Vull dir, l'horror aquell et anava minant a l'estat d'ànim, no? Llavors, bé, vaig ampliar totes les fotografies que hi havia, ho vaig entregar a l'editorial i va ser el que va il·lustrar Els catalans als camps nazis de la Montserrat Roig. El 2010, me'n assabento que la casa de subhastes de Soler i Llach, doncs hi ha uns negatius de la Guerra Civil, uns 1.400 aproximadament, que provenen de Perpinyà i que suposadament podrien ser d'un fotògraf català. I aquest fons, doncs, en principi, la persona que la tenia i que, per tant, que l'havia donat a aquesta subhasta era un senyor Puec, un senyor de Perpinyà, que ell això ho havia adquirit. Ho havia adquirit, diguem, com a cosa de vell, i ho tenia. Ho havia ofert a diversos organismes, fins i tot havia anat a la... Ell ens va dir que havia anat a la Generalitat, a la delegació de la Generalitat de Perpinyà, i amb una associació de republicans que vien a Perpinyà, diguem, perquè els hi va oferir aquest fons, i no s'hi van interessar. Finalment, aquests negatius acaben a les mans d'un antiquari llibreter de vell de Barcelona, que és el que els posa a subhasta, en primera instància, el 2010, a la casa Soler i Llach, i el no poder vendre aquests negatius, doncs els torna a posar una altra vegada a subhasta, però aquesta vegada, a l'any 2013, a Todo Colección. M'informo i m'assabento de qui els ven, perquè la primera vegada sortien a la venda per 25.000 euros i aquesta segona ocasió estan a 7.500 euros. Miro els negatius estan en bon estat, n'hi ha més o menys la meitat, uns 700, que són de la Guerra Civil, i la resta són entre l'any 31 i 36, bàsicament Barcelona, Sitges i les Rodalies, alguns fets de la República, i contacto amb en Josep Cruanyes. Vam adquirir aquell fons i llavors, doncs, bé, vam començar la primera feina, ho vam comunicar a l'Arxiu Nacional, que s'havia adquirit aquest fons i que, per tant, aquest fons aniria parant allà. I ens posem paral·lelament amb Pep Cruanyes i un grup de membres de Fotoconnexió a treballar amb aquests negatius. La primera qüestió que era bueno, investigar i treure'n informació sobre aquests negatius i, sobretot, investigar aviam qui podia ser el possible fotògraf d'aquestes fotografies. Són fotografies de la vida quotidiana dels soldats. Per tant, pensem que pot ser perfectament un oficial de l'exèrcit que convivia el dia a dia amb la tropa que feia aquestes fotografies. Per tant, alguna fotografia que ens sembla que podria ser la persona en qüestió que havia fet, que era l'autor, doncs la publiquem. Amb la sort que hi ha una família a Salt, Girona, que reconeix amb en Ventura Pau el seu avi, que era tinent de l'exèrcit republicà, i la seva dona, i la família té un diari de guerra de l'avi, del tinent, i concretament aquesta mateixa fotografia la té enmig del diari de guerra, la té enganxada. Que posava
aquesta és la fotografia d'en Pau i la Montserrat, em sembla que es deia, diu que la fotografia va ser feta per en Boix, en Francesc Boix, que era el fotògraf de la divisió. I paral·lelament a aquesta troballa, en Pep Cruanyes està fent un estudi grafològic de la lletra, d'una lletra, diguéssim, que acompanya els negatius, alguns dels negatius que estan embolicats en un paper amb anotacions de llocs i persones. Aleshores, aprofitant aquesta lletra, es fa un estudi grafològic i determina que aquestes fotografies les anotacions són de Francesc Boix. Una altra prova convincent de que les fotografies eren d'en Boix és perquè, de forma totalment casual, treballant amb el material, descobrim una imatge del mateix Boix al balcó de l'Hotel Colón, juntament amb en Gregorio López Raimundo, tots dos amb una edat joveníssima. Vull dir, en Boix devia tenir en aquell moment 16 o 17 anys com a molt. I els reconeixem a tots dos en la fotografia. A més, entre els negatius trobem un embolcall de paper on posa FB i Gregorio López Raimundo. Tant és així que comencem a buscar i trobem 6 fotografies més on apareix el Boix entre els negatius. Tots el coneixíem, en Boix, pel fet del camp de concentració i tot plegat, però aquesta faceta, podríem dir, no la coneixíem, no la coneixíem. I a partir d'aquí es va començar a treure el fil. Les fotografies de les reporters de guerra són fotografies més aviat efectistes, entre altres coses perquè acostumen a anar al front en moments concrets que han ocupat alguna zona o han fet i que d'alguna manera els hi preparen la visita, i per tant els hi deixen fer. Ell no, ell fa fotografia de la vida quotidiana. Tant fotos espontànies com fotos de gairebé retrats que sembla que en alguns casos podien ser enviats a les famílies, com si fossin per encàrrec. De fet, hi ha algun sobre que indica fer en paper crem, per exemple, és a dir, fer en paper de color crema, tots càlids, com si fos un encàrrec del soldat per enviar als familiars. Una cosa interessant que no se n'ha parlat mai, i aquí es veu ben bé, sempre es parla de la lleva del biberó, de la gent jove, però de la mateixa manera que anaven la gent jove, anava la gent més gran. O sigui que el que anaven fent és anaven agafant una lleva d'amunt i una lleva de vall, i per tant anaven cada vegada gent més gran. La que en deien, llavors tenia un nom també, era la lleva del sac, que d'aquests no se n'ha parlat mai, perquè els que han sobreviscut són els del biberó. I en Francesc Boix el que fa és fotos de tot, perquè ell, en certa forma, en llenguatge avui podríem dir que ell és addictiu amb un tema, que és a la Leica, la màquina a fotografiar, i a la fotografia. Jo diria que poca gent ha conegut el Boix autèntic, perquè en Boix, qui és Boix? Boix és en Francesc, és Francisco, és en Paco, és Franz, com li deien els alemans, és François, Bois, que li deien els francesos, li deien François Bois, és Spanaiker 5185. En Francesc Boix, en certa forma, va a la seva vida, va paral·lel a la modernitat i a la vida política d'aquells anys, amb totes les seves grandeses i amb les seves, diguem, drames.